I el Gom Menorca celebra el seu 40 aniversari avui amb una festa al Parc de Freginal de Maó, en Capellà. Vanessa Ortí, compte'ns, bon vespre. Bon vespre. El pulmó verd de la ciutat de Maó ha estat l'escenari triat per l'organització ecologista per celebrar les seves 4 dècades d'existència. Des de les 7 del capvespre hi ha hagut teatre infantil, glosa i música en català en directe. En aquest moment està actuant el grup de folk Estraperlo i a les 10 de la nit està previst que ho faci el convidat especial Gerard Quintana. Hem de recordar que des de l'any 1977 el Gom Menorca ha estat protagonista de sonades mobilitzacions per aturar urbanitzacions a zones d'alt valor natural, unes mobilitzacions que ja formen part de la seva història, que avui celebren sota el lema Estimant Menorca. Era un grupet molt reduït i de gent, a més, molt jove, que la majoria d'ells encara no eren ni majors d'edat. Era gent que era aficionada a sortir al camp a veure ocells, sobretot anaven a l'Albufera d'Esgrau. Que aquestes mobilitzacions són l'imatge que va més lligada al Gom, no? Se va començar amb Macarella, hi va haver que l'Entorqueta, l'Albufera d'Esgrau va ser molt emblemàtica.